Per què ens fas això? Et trobes bé, Manta? Serà millor que et preocupis per tu. No et pensis que això ha acabat, mocós. No estàs exagerant, només es tracta dels cabells. No és només per això, recorda que estàs envaint el meu lloc preferit. Però tu estàs sent una molèstia pels demés. Millor busca un altre lloc. Què són els demés? Has fallat el teu primer intent. No et mous tant i no fallaré. Toma! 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 Què passa? Esteu atrapats al racó, no escapareu. Ets molt persistent. Bé, ha arribat l'hora de donar-vos el cop final. Senyor Yu! Ah! Per fi acabaré amb vosaltres! Però per què ho fas? Aquest assumpte ja no t'afecta. I esclar que m'afecta. Als samurais no ens agrada deixar res pendent. Ets molt amable amb mi. Què estàs murmurant, mocós? Estàs llest per rebre el teu càstig? Ja! Moltes gràcies, ens has salvat. Ja pots marxar. En Musque t'espera a l'altre món. Sembla que encara no puc agafar aquest camí. Què? M'agradaria molt anar amb el meu amic Musque, però crec que tot indica que encara és aviat perquè vagi al més enllà. I d'aquesta forma la Midamaru va acceptar fer un pacte amb en Yu. I també es va resoldre el misteriós cas de l'espasa Harusame, que va recuperar el seu esplendor en tan sols una nit. Va ser publicat en una petita columna del diari titulada El miracle de Harusame. El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que